Aquest cap de setmana és el moment de gaudir del sentit del gust. Torna al Festival Gastronòmic Barcelona Degusta, amb més de 90 activitats i la presència de 10 estrelles Michelin. Hi passaran cuiners de primer nivell, com Joan Roca, Carme Ruscalleda o Cristian Escrivà. Hi haurà espai per a classes magistrals, tallers, contacontes, cinema i concerts a l'aire lliure. I com no podia ser d'una altra manera, podreu tastar la millor producció alimentària del país. Enguany, a més, s'uneix a l'experiència el BCN en Cake, dedicat a la rebosteria. La temporada musical comença amb força a Barcelona, amb dos festivals imprescindibles a la ciutat. Diana Krall estrena aquest dissabte al Fòrum el 47è Bolldam Festival Internacional de Jazz de Barcelona, que programa fins al desembre actuacions de Chick Corea, Chucho Valdés i Paquito de Rivera, entre altres. A més, torna a l'auditori el festival Amplificats, que comença amb The Gramophone All-Stars Big Band i que en els propers 3 mesos oferirà concerts de Los Planetes i de Pau Vallvé. La mostra de titelles de Roquetes està d'aniversari. Celebra els 10 anys amb un cap de setmana ple d'espectacles per a tota la família. La plaça dels Titellaires arrenca la programació divendres a la tarda i també és l'escenari de les actuacions de dissabte, que s'acompanyen d'una xocolatada popular. Diumenge, les funcions es traslladen a l'Ateneu Popular de Nou Barris. Si voleu conèixer millor la diversitat de la cultura mexicana, ara en teniu l'ocasió amb el primer Festival Mèxic a Barcelona. Es du a terme amb el suport del Consolat de Mèxic a la ciutat i durant 2 mesos vol oferir una mirada genuïna del país a través de creadors de tots els àmbits artístics. Trobareu activitats al CCCB, a la Casa Amèrica i a la Filmoteca. Hi ha moltes coses per descobrir a Barcelona. Feu una bona tria i gaudiu del cap de setmana.